Molt bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes a la sala de plens de l'Ajuntament, senyor Jordi Palou Governos, director del Memorial Democràtic, senyora Rosa Maria Perelló, vicepresidenta de la Diputació de Lleida, pugem el senyor Joaquim Sol Sabater, que està a punt d'arribar, que ja fa la conferència d'aquí 20 minuts, però encara no hem arribat, per tant no podem iniciar l'acte, per tant de temps. Bé, aquest matí hem celebrat el que tot just fa 75 anys va ser el primer bombardeig a la vila d'Agramunt. Ho hem celebrat en un acte molt emotiu, organitzat per l'administració conjuntament amb l'Ajuntament d'Agramunt, un acte en el que s'han recordat les víctimes d'aquella massacre, un bombardeig que va vindre de forma desprevinguda a Agramunt, els agramuntins no ens l'esperaven, el bombardeig, i per tant considero que és un acte de justícia i de llibertat. Conjuntament amb aquest acte hem programat una sèrie d'activitats i d'actes durant el cap de setmana, entre les quals hi ha la presentació d'aquesta exposició que ens ha facilitat el Memorial Democràtic. I en aquest sentit vull destacar el suport i la feina feta pel Memorial Democràtic durant aquests anys i els anys passats. De fet, gràcies a ells avui podem visitar el refugi àmpliament de sota l'església, perquè com heu pogut comprovar, tota la museïtzació ha estat facilitada per aquesta institució a la que animem a seguir treballant per restituir la dignitat de les persones i la justícia. Aquesta exposició també s'emmarca en aquests actes del 75è aniversari dels bombardejos, també organitzats des del Memorial Democràtic, i no només aquesta exposició no només són aquests plafons que podeu veure i que podreu visitar els propers dies, sinó que darrere d'aquests plafons hi ha tot un material didàctic que hem facilitat als centres educatius perquè treballin tot el tema de la guerra civil i de la postguerra a les seves activitats del dia a dia. De fet, l'article 54 de l'Estatut d'autonomia diu el següent: i les administracions tenim l'obligació de vetllar per la memòria històrica, perquè el coneixement dels errors que es van fer al seu moment serveixi perquè no es tornin a produir. Aquesta exposició explica el que va passar, els errors, la incomprensió, les guerres entre germans, la destrucció de les famílies, la destrucció de les poblacions, del patrimoni, etc. Un atac a la població civil. De fet, aquest atac a Agramunt va ser un d'aquests atacs que fins a aquell moment no s'havien fet i es va atacar directament a la població civil. També podeu veure accions de la resistència, de tot el procés de resistència, de la postguerra, de l'exili. I finalment, tots els refugis on la gent d'Agramunt i d'altres poblacions es van refugiar. Precisament avui he acompanyat, hem tingut la sort que el senyor Loberto pugui vindre una hora més enllà i l'he acompanyat a la ruta que demà oferirem a tots els agramuntins i concretament al refugi del Salàs que hem recuperat i al Pou de Gel que també va actuar com a refugi. La veritat és que he quedat meravellat del patrimoni que tenim vist des d'aquest punt de vista com a patrimoni de la recuperació que s'ha fet. Per tant, jo en nom de l'Ajuntament d'Agramunt li agraeixo i celebro que avui podem disposar d'aquesta exposició. L'animo a treballar conjuntament amb l'Ajuntament d'Agramunt per anar incorporant aquest material i restituir la memòria històrica i finalment agrair-vos a vosaltres que assistiu a aquest acte i convidar-vos a tots els actes que estan programats per aquest cap de setmana. Moltes gràcies i dono la paraula a la senyora Rosa Maria Perelló, vicepresidenta de la Diputació. Gràcies, l'alcalde d'Agramunt, senyor Jordi Palou, regidors, antics alcaldes d'Agramunt, ciutadans i ciutadanes d'Agramunt, que ens hem reunit aquí en aquesta inauguració d'aquesta exposició que forma part, com explicava el nostre alcalde, d'aquests actes que se celebraven i se celebren aquí a Agramunt per commemorar, per recordar precisament un fet que ha afectat a moltes famílies. Són moltes les famílies de catalans, també de la resta de l'Estat, que vam sofrir aquesta guerra. Jo soc especial, tinc una sensibilitat especial perquè la meva família també va ser una d'elles que van haver-se d'exiliar. La veritat és que una guerra injusta, però també tenim l'obligació, com us recordava el vostre alcalde,
de recordar i fent memòria i fent justícia a uns fets amb aquestes persones que van defensar com ningú al nostre país. Els fem un homenatge que a la vegada també ens ajuda a tirar endavant. És cert que els moments que vivim i el context és difícil, però això no treu aquesta voluntat, en aquest cas, com avui, de l'Ajuntament d'Agramunt, el Memorial Democràtic, que permet donar a conèixer als ciutadans, sobretot als més joves, als vells, als més grans, als recordes, però als més joves, que conèixer la seva història els ajudarà també a comprendre i a encarar millor el futur. La veritat és que vull agrair molt especialment l'amabilitat que té l'alcalde d'Agramunt sempre a convidar-nos, i per part de la Diputació de Lleida el que ha fet és estar al costat de les activitats que des dels pobles i ciutats de les terres de Lleida s'organitzen. Agramunt és una vida especialment activa i la veritat que tinc moltes oportunitats de poder compartir amb tots els agramuntins i agramuntines les activitats tant culturals, comercials i fires que dugueu a terme, i en aquest sentit l'alcalde i jo t'ho vull agrair. Enhorabona per aquesta iniciativa. Penso que el patrimoni que té Agramunt en aquest sentit és força important perquè ens hem sigut capaços de vetllar, de difondre, i a la vegada això també ajudi a la minimització de les nostres terres, de les terres de Lleida. Per tant, moltes gràcies, molt bona. L'acte inicial que vam fer a la seu de la Unió Democràtica del Castell de Barcelona, projectat a tota Catalunya, homenatge a totes les víctimes de Catalunya, presidit per la vicepresidenta del Govern de la Generalitat de Catalunya, i en aquell moment vam fer un homenatge a les més de 5.500 víctimes d'arreu de Catalunya, més de 140 poblacions d'arreu de Catalunya que van ser sistemàticament bombardejades entre els anys 36 i els anys 39. I ja des de llavors, al moment de concebre aquesta exposició, ho vam fer de tal manera per tenir present tots els territoris de Catalunya i que fos especialment fàcil d'itinerar en les diferents poblacions de Catalunya que així estiguessin interessades, de manera que d'alguna forma ens fèiem presents a partir d'aquell primer moment a totes aquestes localitats i per tant estem molt contents i agraïm profundament a l'Ajuntament i a l'alcalde d'Agramunt que hagi fet possible la presència d'aquesta exposició que, com ho dic, és important en si mateixa però no deixa de ser una mica una justificació a la base per estar present en el territori i d'alguna manera fer acte de presència considerant aquests fets. Sovint diem que quan fem memòria no únicament recordem fets del passat, que també ho fem, i d'alguna manera aquesta exposició n'és una mostra. I lògicament es fa referència a tota una sèrie de fets que van ocórrer entre l'any 36 i l'any 39, on podem veure territoris, on podem veure persones actives que van realitzar determinades accions, on podem veure l'impacte en les persones, en el patrimoni del país d'aquests bombardejos. Hem de pensar una cosa que ara ho veiem potser en perspectiva, però que en aquell moment eren les persones que ho van viure i que les tenim aquí i que jo els convido en tot cas quan visitem l'exposició a poder intercanviar paraules perquè lògicament és molt diferent les persones que van viure en persona els fets de les persones que d'alguna manera comuniquem una mica el relat que hem anat rebent. Això els experts expliquen de forma molt clara com, de fet, un impacte com és una guerra, en aquest cas una guerra civil, o en aquest cas també els bombardejos, no només afecta les persones que ho van viure, sinó que almenys afecta 3 generacions. I en aquest país hem viscut aquesta realitat i l'estem vivint encara aquesta realitat en el sentit que hem vist molts avis que d'alguna manera van viure i van patir aquests fets, cadascú ho ha viscut a la seva manera. Sovint hem vist també situacions de fills que per la situació que han vist no han gosat preguntar o no han gosat explicar o comentar amb els seus pares allò que van viure, i veiem alhora
terceres generacions i quartes generacions que gosen preguntar als avis, gosen preguntar als besavis, i els avis i besavis es troben còmodes explicant coses que potser no es troben còmodes explicant als seus fills, o que no haurien fet. I ens trobem aquesta realitat, i per tant estem vivint 3 i 4 generacions al mateix temps, que lògicament, amb la força de les persones que van viure això, doncs aquest impacte d'alguna manera ens trasllada. Per tant, com deia, això és fer referència a fets històrics, però també quan diem que estem fent memòria, estem dient també que estem educant presències. I estem educant presències de persones que van perdre la vida violentament, en aquest cas en bombardejos.